Primera paret, a la dreta fem. Pas dreta, ajuntem. Amb la dreta, xafa un quart. Xafa un quart. Esquerra, pas davant i giro un quart i xafa en diagonal per davant. Xafa endavant. Amb la dreta, punta costat. Punta costat, pas davant. Punta costat, esquerra, pas davant. I una ve baixa. Davant, davant, costa, estem. Esquerra en diagonal. Esquerra, ajuntem. Xafa l'endavant, dreta, juntem, xafa l'endavant. Jazzbox amb l'esquerra, creuem, obrim, obrim i pas davant. I amb l'esquerra, roc davant, roc, tornem el pes, coaster step. Segona paret, fem. Dreta, juntem, xafa amb un quart. Esquerra, gim, quart, esquerra, xa, xa, xa. Punta, pas, davant, davant i el coaster esquerre. 1, 2, xafa endavant. 1, 2, xafa endavant. Creuem, obrim, obrim i pas davant. Rock, step, coaster step. Amb els temps, fem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 i 8 i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8 i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Dos.